a tots i a totes. Dóna gust veure'ls a tots els companys i companyes, ni que sigui per la batalla, que vol dir que estem bé de salut i és d'agrair. Bé, doncs avui el que fem és donem forma administrativa a una situació que entenem que ja s'està produint en termes més, diguem, de relacions humanes. Quan un any enrere en què parlàvem d'aquest agermanament, fins avui que serà una realitat, sempre hi era present la idea que seria natural, no? Perquè és producte de compartir històries, de compartir converses i experiències. I, en definitiva, de fer memòria a la vegada que pensàvem en el present i en el futur. Així doncs, la figura i el record de la persona i la lluita de la Neus Català i Pallejà impregna aquest agermanament com ho feia en aquelles converses. És per això que en dos municipis, els Guiamets, el Priorat i el Rubí al Vallès Occidental, tirem endavant aquest agermanament i no ho podíem fer de cap altra manera que anar una mica més enllà. Ens uneix parts similars de la nostra història més fosca i ens uneix també la figura de lluita de la Neus. I ara ens unirà un present i un futur. Part essencial del contingut, dèiem, d'aquest agermanament és poder treballar per recuperar la memòria històrica d'aquelles persones que van patir la deportació i el nazisme. És a dir, no ens centrem només en la figura de la Neus, que és, diguem, el pretext o la punta de llança i dels que ens sentim molt orgullosos i orgulloses, sinó que anem més enllà. Anem a parlar de la deportació del nazisme. Llavors, no són només les persones afectades als nostres municipis, sinó que seran de totes les persones que van patir aquesta desgràcia. I es farà també incloent la cultura d'ambdós municipis perquè puguem dir que d'avui en endavant ens uneixen moltes coses més. Desitgem que a poc els veïns i veïnes dels Guiamets i de Rubí se'l facin totalment seu, aquest agermanament, per donar més sentit a aquella frase que alguns vam escoltar a la Neus, que sempre ha portat terra dels Guiamets a les seves sabates, els Guiamets sempre al cor i Rubí també al cor.